canviant. El món està canviant. Nosaltres som dins d'Europa i ens agrada saber que la nostra presència s'hi nota. El nostre país serà com l'haurem fet entre tots. Som catalans amb orígens diferents, amb passats diferents i amb un futur en comú. Vosaltres, els que heu participat avui, però els que heu participat tot l'any en els programes de cohesió, sou un exemple del compromís que necessita el nostre país. Un compromís que ens farà créixer, que ens farà ser una societat capaç de viure harmoniosament. De Badalona és una ciutat acollidora, una ciutat simpàtica, agradable, una ciutat amb problemes, com totes, i segurament una ciutat on alguns aspectes de la crisi econòmica doncs han fet molt de mal a moltes persones, però també és una ciutat amb moltes ganes d'obrir-se, de cohesionar-se, d'explicar-se de forma diferent. Dures penes, trobem maneres d'escaquejar-nos de les misèries i els sofriments. Que dures penes, trobem maneres de sofocar tant ressentiment. No, no em coneixeran. Mala cartera, pago i me'n vaig. No, ja em coneixen a masses bars. Mala cartera.